Hola, sóc la Maria, Maria Sánchez. La gent que m'estima em diu Mària. Porto 56 anys per aquí, 54 dels quals els he passat fent voltes. He viscut a Madrid, a Barcelona, a París, he anat a treballar a països d'Àfrica. Ara, des de fa 2 anys i mig, tinc un diagnòstic d'artritis reumatoide. Un diagnòstic que a sobre va caure en ple confinament per la Covid, amb el qual ni tan sols vaig poder començar el tractament de seguida, només amb cortisona. Com vam arribar a aquest diagnòstic? Crec que sóc una de les afortunades, perquè va ser una mena de brot inexplicable de dolor, una mica per tot arreu, sobretot a un peu, al tendó d'Aquil·les, i una visita a urgències explicant que no entenc què passa, que no puc caminar. I una doctora a urgències, que no recordo el seu nom, que va dir a reumatologia que vas. I des de llavors aquí està el diagnòstic. Hem començat amb un tractament de metotrexato, hem afegit posteriorment un biològic perquè no estava controlada la malaltia i des d'ara fa uns quants mesos estem provant a eliminar el metotrexato i deixar només el tractament biològic. Jo penso que èxit, esperem, creuem els dits, tot serà un procés llarg. Què fas com pacient d'artritis reumatoide? Busques informació, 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 busques que t'entenguin. Per això, quan vaig rebre la invitació per participar en la construcció o per ajudar en aquesta eina de decisions compartides, no ho vaig pensar 3 cops. Tenir l'oportunitat de poder parlar del que et passa, de que s'entengui què és tenir aquesta malaltia d'artritis reumatoide i quins són els dubtes principals, és molt important. Nosaltres, els que hem participat a construir aquesta eina, hi creiem molt. Pensem que ens aportarà a tots moltíssim de valor, a nosaltres com pacients, perquè sabem a on hem d'anar a buscar la informació, la que és bona i la que és de veritat, a on podem buscar assessoria, consells, i pels professionals també, no? Perquè sàpiguen quins són els dubtes principals que té la gent que té aquest problema. I pels tercers, perquè ni són ni metges ni persones que pateixen la malaltia, pels que formen part del nostre quotidià, que entenguin que facilitar-nos la tasca, que poder treballar en unes condicions en comptes de nosaltres, és reinsentar-nos a la vida normal. Nosaltres tenim una vida una mica particular, una mica diferent, i tota l'ajuda és molt benvinguda.